Benvinguts a La Píndola Vermella, un podcast sobre tecnologia i ciberseguretat que tothom pugui entendre. Recordeu els anys 90? Aquella dècada en què si volies parlar amb algú agafaves este trasto que es dia telèfon fixo i marcaves? Sí, marcaves com qui juga a la ruleta russa, esperant que l'altra persona estigui a l'altra banda. I si no estava? Doncs paciència, ja tornaràs a trucar més tard. No hi havia esta cosa dels missatges instantanis, com WhatsApp, Telegrams, Signals, etc. Si algú no responia, no et preguntaves si t'havia bloquejat o si simplement no volia saber res de tu. I parlant de trastos, vos recordeu quan volíem escoltar música? Agafaves un Walkman. Sí, un Walkman. Com si caminar, ser persona i escoltar música estiguessin relacionats d'alguna manera. I posaves un casset. Ostres, i si volies canviar de cançó? Bueno, doncs rebobinaves o avançaves, com qui juga a endevinar, no? Dir, si ja està la cançó que vull escoltar, ja ni parlo dels bolis Vic i els cassets, no? Vull dir, aquells que tingueu una edat ja sabeu a què m'estic referint. I ara, mireu-mos, en estos mòbils que semblen naus espacials, no? En la pantalla tàctil, internet i tota la informació del món disponible quan vulgues. Ja no has d'esperar setmanes per a una carta, ni trucar a ta iaia per a saber com se fa una truita de pataques. Ho busques a Google. O, millor encara, li preguntes a esta assistent virtual que ho sap tot. Tot i que a vegades també se li embalolla, com a tots natros. I esta cosa del núvol no és un núvol de veritat, No esperigues que plogues si poses totes les teues fotos allà. És com un calaix màgic on guardes coses i després les pots agafar des de qualsevol puesto. El que vull dir en tot això és que hem passat d'un món on tot era més manual, més físic, a un món on tot està digitalitzat. És més ràpid i més accessible. Però en essència, la nostra necessitat de comunicar-nos, compartir i aprendre no ha canviat. Només les eines. Així que ja podem riure-mos d'este canvi tot el que vulguem, però en realitat mos va molt bé. I si alguna cosa no mos agrada de la vida digital, pues, com dia aquell, si no t'agrada, no mires. Este podcast se diu La Píndola Vermella, per aquella escena de Matrix quan Morfeo li dona la famosa pastilla Neo, que per a que sàpiga què és Matrix. Ja sabeu, Matrix ho has de viure, no t'ho poden explicar. Ja saps, en aquell cas, Neo vivia dins d'un món completament digital i Morfeo l'allibera per a que sàpiga què és el món físic. Natros, per sort, de moment vivim al món físic, però en els últims anys el món digital ha pres més rellevància a les nostres vides. Així doncs, què és la vida digital? La vida digital se refereix a l'existència i interacció d'individus dintre d'aquest món virtual, facilitada per dispositius electrònics i xarxes com internet. Això ho inclou tot, des de la comunicació per correu electrònic, interacció a les xarxes socials, compra en línia, fins a la gestió de les finances i el treball en entorns virtuals. Si pensem en com era la vida a principis dels 90 del segle passat, podem veure diferències molt grans, abismals. Mirem estos 6 punts. La comunicació. Abans, per a comunicar-te amb algú que visqués a lluny, t'enviaves cartes, no? I aquestes cartes podien tardar dies o setmanes en arribar. Ara, en un clic, envies un correu electrònic o un missatge instantani i arriba en segons o inclús menys, no? La informació. Si volies investigar un tema, jo crec que tothom té l'experiència d'haver anat a la biblioteca i buscar enciclopèdies que segurament quan l'estaves consultant ja estava desactualitzada, no? O buscar i demanar consell a experts si tenies la sort de conèixer algun. Avui en dia, moltíssima informació està al teu abast en una simple búsqueda a Google o al teu buscador preferit, no? Sobre l'entreteniment, cassets, vinils, VHS, qui se'n recorda dels beta? Eren la norma. Bueno, el hipsterisme fa que els vinils estiguen tornant, això sí.
Ara, en serveis com Netflix, Spotify o Filmin o YouTube, tens accés a un univers d'entreteniment a demanda. La fotografia. Bon recordeu quan anàvem al fotògrafo a comprar carrets de fotos? De 25, de 30, dels que siguen, no? De color, de blanc i negre, quina ISO vols? Havien de comprar els carrets disparant cuidado perquè, claro, no volien malgastar. Els carrets costaven una pasta. Revelar i esperar a veure com havien quedat les fotos. Avui, en les càmeres digitals i els mòbils que tenim, podem fer milers de fotos, veure-les al moment i compartir-les al mateix instant. Això porta a altres problemes, com és, per exemple, l'espai que necessiten per a guardar-les. Però bé, això ja en parlarem un altre dia. El comerç. El comerç, la compra en línia era impensable. En realitat ni tan sols sabíem què era, perquè no s'havia ni tan sols inventat. Si volies un producte, havies d'anar físicament a la botiga. Avui, amb el comerç electrònic, pots comprar, jo diria que quasi qualsevol cosa des de la comoditat de casa teua. I fins i tot últimament doncs, ja t'ho porten a casa, no? En serveis com Globo o aquí als Estats Units on estic jo, amb DoorDash. Vull dir, pots comprar menjar fet i ja te'l porten a casa directe. I per últim, la internet de les coses. Abans, els objectes eren simplement, per això, objectes. Avui, sembla que tot el que tenim hagi de ser intel·ligent, smart. Tenim neveres que ens avisen quan s'acaba la llet, rellotges que mesuren la nostra salut, a veure si respirem bé o no respirem bé, i termòstats que aprenem dels nostres hàbits. Tot el que acabem de comentar no surt del no-res, sinó que és el resultat de la comunicació entre dispositius, concretament entre computadores. I aquesta comunicació no hagués sigut possible si no hagués sigut per internet. I associat en internet trobem conceptes com el núvol, navegadors i correu electrònic. Però per què són totes aquestes coses? Què és internet, per exemple? Comencem per aquí. Bueno, internet és una xarxa global d'ordenadors que estan connectats entre ells. Imagineu una ciutat on cada casa està connectada en altres a través de les carreteres i els carrers, no? En aquesta analogia, els carrers són les connexions i les cases són els ordenadors. Gràcies a aquests carrers podem transmetre informació entre els ordenadors, telèfons intel·ligents, tauletes i altres dispositius que tinguem. El núvol, en anglès és el cloud computing. El núvol l'hem d'imaginar com un almacén virtual a internet. Pues, en comptes de guardar les teues fotos, els documents o altres arxius a l'ordinador de casa, els pots guardar en aquest almacén en línia. I com ja sabeu, el principal avantatge és que pots accedir als teus arxius des de qualsevol puesto i qualsevol dispositiu. Això sí, sempre i quan tingues connexió a internet. A més, també serveix com una còpia de seguretat en el cas de que el teu dispositiu, el teu ordinador, el teu mòbil, la teva tablet, el que sigui, se faci malbé, se perdi, lo roben o qualsevol història, no? I els navegadors d'internet. Els navegadors d'internet, pues la veritat és que no són res més que programes que utilitzes per a poder accedir a internet. Funcionen com una finestra des de la qual pots veure i pots explorar diferents puestos que s'hagin posat a disposició de la web. Tots coneixem navegadors d'internet. Per exemple, estic segur que tothom coneix el Google Chrome, el Mozilla Firefox, el Safari d'Apple, no? l'Edge de Microsoft, entre altres. Gràcies a aquests navegadors podem buscar informació, veure pàgines web, veure vídeos, escoltar música i moltíssimes altres activitats en línia. I el correu electrònic, per acabar en aquests 4 punts que estem parlant, no? Què és el correu electrònic? És com una carta, en realitat seria com una postal, però en format digital. En comptes d'enviar una carta de paper per correu tradicional, el que estàs fent en realitat és escriure un missatge electrònic que s'envia a través d'internet. El correu electrònic, què és el que et permet? Comunicar-te amb altres persones, enviar i rebre documents, fotos, altres arxius de manera ràpida i prou eficient. Qui més qui menys tothom té un compte de correu de Gmail, Yahoo o Hotmail, per ser els més populars, entre d'altres.
Ja hem estat parlant d'ordinadors i de mòbils, però en realitat, què són els ordinadors i què són els mòbils? Si vos dic que en realitat són el mateix, què passa, me creureu? A veure, un ordenador. Què és un ordenador? Un ordenador és un dispositiu electrònic que està bàsicament dissenyat per a poder processar informació, executar programes i guardar dades. N'hi ha de diferents tipus. Tenim ordinadors de taula, tenim ordinadors portàtils, tenim servidors, entre molts altres. Normalment tenen una gran capacitat de processament i d'emmagatzemament. Generalment disposen d'un teclat físic més gran, una pantalla més ampla i freqüentment se connecta a altres dispositius com, per exemple, impressores o discs durs externs. En aquests dispositius els direm perifèrics. Un mòbil o smartphones, anem a dir smartphones perquè mòbils com els Nokia ja no n'hi ha, on queden molt poquets en tot cas. Un mòbil és també un dispositiu electrònic, però de tamany més menut i dissenyat per a ser portàtil i multifuncional. Tenen pantalla tàctil, càmeres, micròfons i altres sensors. Funcionen en una bateria que és recarregable i generalment se connecten a internet a través de xarxes mòbils o wifi. Al igual que un ordenador, pots escriure, pots guardar dades i tenen una gran capacitat de processament. Així que, com podem veure, són, en essència, la mateixa cosa. Bé, tant l'ordenador com el mòbil són computadores. Sí, tal qual. Un mòbil és una computadora menuda que portes a la butxaca. És un ordenador petitet que dus a la butxaca. Tot i que la forma i la mida són diferents, tant un dispositiu com l'altre estan dissenyats per a processar informació, executar programes i guardar dades. La principal diferència està en la seva portabilitat i la seva adaptació a diferents necessitats i els estils de vida. Imagineu-vos si haguéssiu d'agafar l'Amstrad PC 1512 dels anys 80 i posar-lo a la butxaca. Pues això no va cap puesto, no? Però en canvi en un mòbil com els que tenim avui en dia, un Android o un iPhone o el que sigui, pues la cosa se fa molt més senzilla. Imagina que tens una biblioteca a casa teua. Això seria l'ordenador, no? En pots llegir, escriure i investigar. I ara imagina que tens un petit llibre de butxaca que pots portar a tot arreu i que, de forma sorprenent, conté tota la informació de la teva biblioteca. Això seria el teu mòbil. Tant la biblioteca com el llibre de butxaca contenen llibres o informació, però estan dissenyats per a ser utilitzats en diferents situacions. En resum, tant l'ordenador com el mòbil són màquines computacionals. La seva funció principal és processar i gestionar dades. La principal diferència està en la seva forma, mida i la manera en com els utilitzem en el nostre dia a dia. Amigues i amics, persones tots, així arribem al final d'este primer capítol d'introducció a la nostra vida digital. Hem anat junts des dels nostres records dels anys 90, en els seus Walkmans i telèfons fixos, fins als mòbils intel·ligents i el misteriós núvol d'avui en dia. Com diria el nostre estimat Pepe Rubianes, pedazo cambio, nen. Però recordem, al final, el més important no són els dispositius ni les aplicacions, sinó les persones en qui compartim estos moments. Així que, ara que ja hem acabat, desconnecteu un rato, doneu-li una abraçada real o virtual a algú que estiguéssiu estimant i mos tornem a escoltar al pròxim episodi. Hasta llavors, cuideu-vos i no oblideu de riure-vos una mica de la vida, tant de la real com de la digital. A passeu!